Hola, què tal? Bona tarda. El rei d'Espanya abdica en el seu fill Felip perquè, segons ha dit, encari les transformacions que calen amb més energia. Joan Carles I diu que el seu hereu té la maduresa, preparació i sentit de la responsabilitat necessaris per assumir el paper de cap de l'Estat. La setmana arrenca, doncs, amb aquesta notícia, el relleu a la corona espanyola. Ampliem els detalls de seguida. Serà després de conèixer la resta de l'actualitat, en aquest cas a nivell local. Ho fem en el següent sumari. Araceli Ramírez ha rebut aquest divendres el reconeixement de la ciutat per la seva lluita feminista. Als anys 80 va impulsar el Casal de la Dona i ha liderat la lluita contra els maltractaments vers les dones com a advocada. Aquest diumenge, la muntanyeta de Vallparadís ha estat l'escenari de la distrobada. S'hi han organitzat tallers, manualitats i jocs on hi han participat desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual. La selecció espanyola ha debutat al Mundial d'hoquei herba aquest dissabte amb un empat a 1 contra Anglaterra. El combinat de Salva Indurain compta amb 10 jugadors terrassencs a les seves files. Com dèiem, la notícia del dia, la notícia del dilluns, és el relleu històric a la corona espanyola. El rei d'Espanya abdica en favor del seu fill, el príncep Felip. Així ho ha avançat inicialment el president del govern, Mariano Rajoy, el qual ha anunciat la voluntat del rei Joan Carles d'abdicar en favor del príncep. Posteriorment, i passades la una de la tarda, el monarca ho ha comunicat en un discurs a la nació. Ara Rajoy convocarà per demà un Consell de Ministres extraordinari per posar en marxa el procés successori que ha de culminar amb l'entronització del nou cap de l'Estat, que regnarà com a Felip VI. Només saber-se aquest anunci de l'abdicació del rei, s'han produït reaccions de la classe política. En la majoria d'elles s'agraeix la tasca feta pel rei en defensa de la unitat d'Espanya i la democràcia. Hi ha també qui aprofita l'ocasió per demanar la república. Precisament l'Associació de Terrassa per la Tercera República ha convocat una concentració aquesta tarda a 8:15 al Raval de Montserrat sota el manifest de "No hi ha prou amb l'abdicació del rei, volem la república". Els prínceps d'Espanya, ara veiem imatges, van visitar Terrassa l'any 2006 amb motiu del lliurament dels Premis Cambra. Canviem d'argument, ja en vessant local, dir-vos que Terrassa s'ha manifestat a favor de la igualtat de gènere per 11 anys consecutiu i ho ha fet, com és habitual, amb la Fira d'Entitats. El Raval de Montserrat ha estat l'escenari de la celebració de la Fira d'Entitats per a la Igualtat, la qual ha mostrat la feina de les associacions de dones. Terrassa s'ha manifestat a favor de la igualtat de gènere per 11è any consecutiu. Ho ha fet, com és habitual, amb la Fira d'Entitats. El Raval de Montserrat, durant tot dissabte, ha estat el centre neuràlgic on la ciutadania ha pogut conèixer les activitats que durant tot l'any es duen a terme per avançar cap a la igualtat plena. La fira, organitzada per la Comissió 8 de març i la Regidoria de Polítiques de Gènere, ha comptat amb diversos estands on s'ha pogut visibilitzar la feina d'associacions i grups de dones en favor de la igualtat. La crisi sempre afecta els més febles i està demostrat que la dona continua tenint un paper diferent a l'home, no parteix de la mateixa meta. Si parlem de pensions, les pensions d'elles són més baixes. Si parlem de salaris, cobren més d'un 20% menys. Per tant, no parteixen de la mateixa meta, com et dic. Les dones tenim el dret, hem de tenir el dret a decidir com, quan volem ser mares i si no volem, també és una decisió nostra aquest, que és un dret fonamental, sempre, sempre, que és, al llarg de la història, més quan hi ha crisis, és la primera estocada que ens donen, no? Enguany, la jornada ha estat dedicada a la promoció dels hàbits de vida saludable. Per això, a més dels 24 estands d'associacions, el Raval ha acollit les parades d'altres entitats vinculades a la salut i l'esport, com Creu Roja, Fundació contra el Càncer, Associació d'Obesitat i Trastorns de la Conducta Alimentària i Bici Terrassa Club, entre d'altres. La Ràdio Municipal de Terrassa també ha estat present en aquesta jornada. A més, un programa especial des de 11:45 a 13:45 des del Raval, conduït per Lourdes Sarrión i Miqui Romagosa. I una dona, Araceli Ramírez, ha rebut el reconeixement de la ciutat per la seva lluita feminista. A la dècada dels anys 80 va impulsar el Casal de la Dona. L'Araceli continua activa en l'actualitat com a advocada i participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats.
Al Saló de Plens de l'Ajuntament no hi cabia ni una agulla per homenatjar Arceli Ramírez, un activista social que ha treballat durant molts anys pels drets de la dona i la igualtat de gènere. De fet, ha estat el primer homenatge específic en reconeixement a persones que han lluitat per la igualtat de gènere a Terrassa i que està previst que s'entregui de forma anual. Arceli Ramírez va néixer fa 58 anys a Còrdoba i de petita va venir a Terrassa on va créixer i estudiar. Llicenciada en dret, va participar activament en la creació del Casal de la Dona l'any 1986. Com a membre del Col·legi d'Advocats de Terrassa, ha treballat intensament contra els maltractaments de gènere. Després d'escoltar les gloses d'amics i companys, Arceli ha recollit el reconeixement en nom de totes les dones que han estat al seu costat aquests anys. Em presento. Soc una dona immigrant, treballadora, advocada, feminista d'esquerres i balladora de Treure Vall. Quan les companyes del Casal em van parlar d'aquest reconeixement, vaig pensar, m'ho mereixo? I penso que sí, perquè ho accepto en representació de... No és això. Aquesta m'ho mereixo, he dit diverses vegades, però no ara, en realitat, volia dir que ho accepto perquè és en representació de totes les dones companyes que han passat i estan al Casal de la Dona de Terrassa. Totes ens ho mereixem, realment, per igualtat. Per això, L'alcalde Jordi Ballart ha agraït la tasca feta per l'Arceli i ha recordat que encara queda camí per recórrer en matèria d'igualtat. Aquest ha estat i és la lluita de l'Arceli Ramírez i de moltes altres dones i també de molts homes, una lluita que no avança al ritme que desitjaríem, que a vegades pateix retrocessos com en aquests anys de crisi i de gestió antisocial de la crisi. Tanmateix, sabem que és una cursa de fons i que l'acabarem guanyant si no renunciem a aquelles tres paraules tan plenes de significat que esmentava abans: llibertat, seguretat i dignitat. L'Arceli continua activa com a advocada. Des del 2009 participa a la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. Aquest dissabte, milers de persones s'han manifestat a Barcelona per reclamar la paralització immediata de l'enderroc del casal ocupat a Can Vies, al barri de Sants. La marxa ha sortit a les 7 de la tarda des de la plaça Universitat de la capital catalana. Una hora abans, a les 6, un grup de terrassencs s'havia desplaçat des de l'estació del Nord per dirigir-se conjuntament cap a la manifestació de Barcelona. I us parlem a tot seguit d'unes ulleres molt especials. Sant Cugat ha deixat provar de manera gratuïta aquest cap de setmana les Google Glass als ciutadans de manera gratuïta. Centenars de persones han provat i valorat una experiència virtual amb aquestes ulleres. És la primera ciutat de Catalunya, Sant Cugat, i també de tot l'Estat, en estendre l'ús d'aquest aparell abans que es posi a la venda. Ves al monestir donant una vuelta? Sí. Cues a Sant Cugat per provar les Google Glass. Aquest aparell, que encara no es comercialitza, ha despertat la curiositat dels santcugatencs. Les reaccions després d'aquesta experiència virtual han estat diverses. També molt interessant. Ara els deia a les meves filles que s'apuntin la data d'avui, que és 31 de maig del 2014, i que d'aquí 5 anys tornem a parlar. A veure què estem fent amb Google Glass. No havia tingut l'ocasió de veure-ho físicament, però em sembla insuficient. La veritat és que no ho havia provat mai, i veure l'animació que es veu amb l'aplicació i tot és molt interessant. Una experiència positiva, diguem, crec que també està com a un procés. Molt novedós i curiós, si més no curiós. Els usuaris han tastat l'aplicació que Sant Cugat està desenvolupant per aquestes ulleres juntament amb l'empresa Soft4U, una manera diferent de viure a la ciutat que ha estat un dels reclams del Sant Cugat Experience. Només en un dia, els organitzadors han fotografiat més de 230 persones que han volgut retratar aquesta primera experiència amb la gran aposta de Google. Més notícies. La distrobada ha tornat aquest cap de setmana al Parc de Vallparadís. L'ambient lúdic i festiu ha marcat la jornada amb la participació de desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual. S'hi han organitzat també tallers, manualitats i jocs, entre d'altres activitats. Familiars i alumnes de les quatre escoles d'educació especial de la ciutat s'han reunit aquest diumenge en la novena distrobada, una jornada lúdica i alhora reivindicativa. La muntanyeta de Vallparadís ha estat l'escenari d'aquesta nova edició, que ha comptat amb la participació de desenes de joves i adults amb discapacitat intel·lectual.
En el marc de la distrobada s'han organitzat diversos tallers, manualitats, jocs, tòmbola de regals i també s'ha acollit la tercera mostra d'Oci Adaptat, un espai amb informació sobre recursos i lleure per a persones amb discapacitat. El grup Un parell de nassos ha fet un espectacle d'animació. Després d'un dinar pícnic amb tots els assistents, a la tarda el Centre Andalús Nueva Cartella i l'Escola Impuls Dansa han fet diverses exhibicions de ball. La coordinadora Capaç és una entitat creada per les associacions de mares i pares d'alumnes de les quatre escoles d'educació especial de Terrassa per defensar els drets d'aquestes persones. Si mirem uns quants anys enrere s'ha avançat moltíssim, no? I en aquests moments tenim aquí quatre escoles d'educació especial, tenim centres de treball, tenim FUPAR, tenim PRODIS, tenim el centre de la Pineda, residència i centre de dia, però ens falten una sèrie de coses, no? Nosaltres des de vam començar, reivindiquem que hi ha un terreny cedit per l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat, que s'hi ha de fer una residència, un centre de dia i un centre de respir, i que de moment no s'ha fet ni el projecte, no? L'agrupació a l'aire ha establert una zona amb cavalls per fer formació d'equinoteràpia. La coordinadora Capaç ja pensa en una nova edició de cara a l'any que ve. El col·lectiu de taxistes de Terrassa ha ofert aquest dissabte un homenatge al taxista més antic de la ciutat que plega per jubilació després de 41 anys de professió. Es tracta de Gabriel Palmero, el qual estava considerat com el degà dels taxistes de Terrassa. Persona molt activa, nascut a Terrassa, ell va ser un dels promotors de l'actual cooperativa Teletaxi Terrassa. Sense que Palmero no tingués constància, aquest dissabte va ser convocat a l'hotel Don Cándido, on va rebre per sorpresa aquest homenatge dels seus companys de professió. En el transcurs de l'acte es va projectar un vídeo que repassava els 41 anys al voltant del volant del seu taxi. I 7 alumnes terrassencs han estat guardonats en el 33è concurs de dibuix escolar. Entre els 16.000 participants hi ha 7 nens i nenes de la ciutat. Els treballs premiats han servit per il·lustrar un nou llibre de la col·lecció Concurs BBA de dibuix escolar. Els guardons es van lliurar dissabte al Centre Cultural. 4 segons premis, 2 tercers premis i un accessi. 7 nens i nenes de Terrassa estan entre els guanyadors de l'edició número 33 del concurs de dibuix escolar que organitza la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA. Han estat escollits entre més de 16.000 participants d'arreu de Catalunya. Aquest dissabte es va fer l'entrega de premis als 42 guardonats, com sempre, al Centre Cultural i amb espectacle infantil inclòs. Terrassa, amb uns 3.000 alumnes, ha estat la ciutat amb el major nombre de participants en el concurs de dibuix. Rubí, amb 5 primers premis, ha estat la ciutat més destacada amb màxims guardons. Tots de l'escola Torre de la Llebre. Han participat un miler d'alumnes d'aquesta població. Els treballs premiats han servit per il·lustrar un nou llibre de la col·lecció Concurs BBVA de dibuix escolar. Moment ja per la informació esportiva. Comencem els esports parlant del Mundial d'hoquei herba que s'està disputant a l'Haia, a Holanda. La selecció espanyola, amb 10 jugadors terrassencs a les seves files, va debutar dissabte amb un esperançador empat a 1 contra Anglaterra. El combinat de Salva Indurany va veure molt d'hora com el seu rival es posava per davant en el marcador. Als 5 minuts, un ràpid contracop d'Alister situava l'1-0 per als anglesos. De fet, durant el primer temps, Espanya va patir excessivament en defensa i podia haver encaixat algun gol més. En la segona meitat, la imatge de l'equip espanyol va millorar. Als 2 minuts de la represa, el davanter del Club Egara, Edi Tubau, va aconseguir l'empat. Una jugada, però, on va ser necessari l'ajuda del videoàrbitre perquè es donés validesa al gol. Aquest dilluns, Espanya juga contra la selecció d'Austràlia. I parlant d'hoquei, un nom propi, Santi Freixa, la tradició per un esport i el caràcter del capità dins la selecció. El terrassenc, que està amb la selecció espanyola al Mundial, ens va parlar abans de partir cap a Holanda sobre la seva trajectòria esportiva i professional. Coneguem el més destacat del que ens va dir. No tenia elecció. Els seus cognoms, Freixa i Escudé, pràcticament havien escollit el seu destí per ell i havia de ser sí o sí jugador d'hoquei herba. Amb aquests dos cognoms, venim de Terrassa,
i veient doncs, els teus tiets, cosins, com disfruten del hockey, per mi va ser molt fàcil agafar un stick i disfrutar més. El teu avi doncs, ha sigut el fundador del club i que el club s'hagi convertit també en una espècie de família, doncs són coses que et marquen com a jugador i com a persona. Jo he viscut l'època del hockey on no em puc queixar a nivell de remuneració. No? La gran desavantatge, però alhora es converteix en un avantatge, és el que no som professionals, per tant, ens hem d'espavilar en uns camps professionals, cada un el seu, on hem de créixer i on ens hem espavilat per compaginar una carrera deportiva amb una professional. Les lesions han sigut la part més important de la meva carrera, perquè ha sigut on realment he après moltes coses. Moments de la teva vida que no pots ni caminar, et planteges moltes coses, no? De lo important que és caminar, de lo important que és tenir l'estic a les mans, perquè a vegades no el pots tenir. I després de 4 operacions de genoll i 2 de braç, aprens a disfrutar i aprens a entendre el que realment és important per tu. I per tant, per mi les lesions han sigut una part essencial de la meva carrera deportiva. I sense deixar de banda l'hoquei, Santi Freixa ja fa temps que està implicat en un altre projecte, Stick for India. Stick for India és un projecte de desenvolupament on nosaltres ajudem a la Fundació Vicenç Ferrer amb l'esport, però bàsicament l'essència d'aquest programa és jugar, l'essència d'aquest programa és entrenar amb un esport, però sempre amb el tema de l'educació. No deixem l'estic, si deixem la gespa, parlem d'hoquei sobre patins perquè l'Esfèric ha sumat una doble derrota contra el Girona i el Manlleu. Dissabte el conjunt de Guillem Pérez va perdre la pista de les Gironines i diumenge no va tenir cap mena d'opció contra el segon classificat. L'Esfèric tancarà dissabte vinent la Lliga visitant l'Alcorcón de Madrid. L'Esfèric ha sumat 2 derrotes en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez va perdre 2-0 contra el Girona, que s'assegurava així la permanència a la categoria. Un cop més, la falta d'encert de les terrassenques de cara a porteria, un mal endèmic durant tota la temporada, va ser clau en aquesta derrota. Després d'arribar-se amb empat a 0 al final del primer temps, les gironines es van avançar als 3 minuts de la represa amb un penal transformat per Carla Gri. Marta Montpart, amb una falta directa, va tenir l'opció d'empatar, però del possible 1-1 es va passar al 2-0. Amb les terrassenques volcades a l'atac, Elena Ruiz va fer el segon per a les gironines en el darrer minut, aprofitant que l'Esfèric jugava sense portera. Aquest diumenge les agarenques han rebut el segon classificat, el Manlleu, que s'ha imposat per un contundent 3-9. El cansament del partit de dissabte ha passat factura en les jugadores de l'Esfèric. En un primer temps, amb gols en una i altra porteria, el triomf de les visitants s'ha decidit en els últims 10 minuts del primer temps. Amb empat a 2 en el marcador, amb gols d'Alba Romaguera i de Sílvia Ferrer per als agarenques, 4 dianes més del Manlleu han situat el 2-6 al descans. Els primers 10 minuts estaven bé, amb el 2-2 estaven molt bé, però bueno, quan jugues contra un equip d'aquest nivell potser s'ha jugat d'una manera determinada diferent i avui no, ens ha costat molt. Ens ha costat molt estar més juntes, no pujar tan a dalt, no sé, potser no haurien de ser tan valentes, sinó una mica més grup, més estar juntes. No ho hem fet. Hi ha hagut 10 minuts que no ho hem fet, ens han caigut 6 de cop. L'Esfèric ocupa ara mateix la 9a posició, amb 32 punts. Dissabte tancarà la Lliga visitant l'Alcorcón de Madrid. Els Jocs Esportius Escolars s'han tancat amb una jornada lúdica a Can Jofresa. Més d'un miler de nois i noies han participat a la trobada d'educació infantil i primària dels Jocs Esportius Escolars que s'han celebrat aquest dissabte a la zona esportiva de Can Jofresa. Més de 1.200 nois i noies han participat a la trobada d'educació infantil i primària dels Jocs Esportius Escolars que s'ha celebrat aquest dissabte a la zona esportiva de Can Jofresa. La trobada és la celebració de final de curs i es pretén establir un contacte entre les entitats participants amb una jornada esportiva de caràcter lúdic. Més d'una cinquantena de centres han assistit a aquesta trobada, que s'ha dividit en 3 períodes diferents d'activitats de 35 minuts de durada cadascuna. El que fem és invitar a tots els equips que han participat durant tot el curs amb els esports d'equip individual en els Jocs Esportius Escolars i concretament avui tenim concentrat a tots els centres i entitats de primària que han participat en coses de primària des de P3 fins a 6è.
Jocs populars, inflables, bàsquet, voleibol, handbol o salt d'alçada han estat algunes de les activitats organitzades. N'hi ha hagut per tots els gustos. M'agrada més el handbol perquè m'agrada molt el handbol. Tinc uns professors que són molt bons i és el que m'agrada més. El ping-pong, perquè és un esport que a mi m'agrada molt perquè tens que utilitzar la mà i és com el tennis però sense córrer, una mica diferent. El futbolín, perquè ens ha semblat molt divertit. A mi també el futbolín, perquè era com si estiguessis dins i era molt xulo. M'ha agradat molt el tir a porteria d'handbol. M'agrada molt l'handbol i m'ha semblat molt divertit. El dia abans, divendres, ha tingut lloc al pavelló de Can Jofresa el lliurament de premis i la trobada dels Jocs Esportius Escolars de les categories infantil, cadet i juvenil. A tota la comarca hi participen uns 12.000 nois i noies als Jocs Esportius Escolars i Terrassa hi aporta unes 60 entitats. I ara, apartat per la informació d'àmbit cultural, el nou drac Baluc ja té imatge, substitueix l'antic 21 anys després. El motiu principal del canvi ha estat la reducció del pes. L'antic pesava uns 83 quilograms, el nou aproximadament la meitat. A més, la figura original creada el 1993 pel geganter Toni Solans ja estava molt malmesa. Aquest era el moment que es presentava en societat el nou drac Baluc i s'escenificava el relleu entre la figura antiga i la seva successora, entrant a la plaça del Progrés i escoltant atentament la música de la colla. Han aprofitat el marc de la Festa Major de Can Aurell per estrenar-lo. El motiu principal del canvi ha estat la reducció del pes. L'antic pesava uns 85 quilos i d'aquesta manera es dona pas a un nou drac que pesa aproximadament la meitat que l'altre. A més, la figura original, creada el 1993 pel geganter Toni Solans, ja estava molt malmesa pel pas del temps i els accidents que ha anat patint al llarg dels anys. Pels membres de la colla, aquest dissabte ha estat un dia molt esperat. Sí, molt especial, molt esperat, moltes emocions, també tristesa, perquè despedim un drac doncs, que ara té 21 anys, que ha acompanyat la colla durant molt temps, i ara doncs, bueno, també molta felicitat perquè entra una nova etapa, amb una nova bèstia, una figura més lleugera, que pesa molt menys, i que esperem que ens permeti fer les mateixes o inclús més festes de les que fèiem fins al moment. Per aconseguir fer la rèplica, la colla del drac Baluc, Esterot i Diables de Can Aurell han recorregut a Verkami, d'on han aconseguit 2.000 euros d'aportacions particulars. Els treballs, però, han costat en total 5.000 euros. Per celebrar la nova adquisició s'ha fet una cercavila i un dinar popular al Parc de Sant Jordi. La jornada ha acabat amb un correfoc per acomiadar el drac antic i donar la benvinguda al nou. I del nou drac Baluc, els gegants. Els carrers del centre s'han tornat a omplir de gegants en la quarta diada Antoni Massaguer, aquest cop en dissabte a la tarda. Han vingut gegants de Montblanc, Canet de Mar, Sant Andreu de Llavaneres, el casc antic de Barcelona, Puigcerdà i Balaguer. També hi han participat els gegants de les escoles Bisbat de Gara i el CIM i els bastoners de Terrassa. Els geganters de Terrassa han estat representats per les rèpliques dels gegants vells. La trobada ha començat amb la plantada de la trentena de figures participants entre gegants i capgrossos a la plaça Nova. La cercavila ha passat, entre d'altres, pel Portal Nou, el Raval de Montserrat, el carrer Sant Pere i el carrer Fontvella per acabar a la plaça Vella, on cada colla ha pogut fer el ball de lluïment. La festa ha conclòs amb el lliurament de records i el ball conjunt de totes les figures. Aquesta és la quarta diada d'Antoni Massaguer, en homenatge al que va ser president dels geganters de Terrassa, que va morir l'any 2010. Amb aquest record, Antoni Massaguer, tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Recordin que poden seguir informats també a través de la 95.2 Ràdio, també per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.